estar valorant totes les possibilitats que tenia de connexió a internet per tindre un correu, ja a nivell, podem dir, professional, de cara a treballar amb els clients del disseny amb els que estava desenvolupant la tasca en aquells moments, i l'únic que em donava connexió a internet i un correu electrònic i possibilitat d'entrar a mirar pàgines web que en aquell moment començaven a sortir va ser Tinet, i va ser la raó per la qual em vaig apuntar a Tinet. Malgrat que per meves tasques anteriors, pel fet d'haver treballat en microinformàtica i haver reparat ordinadors, software i hardware dels ordinadors de la Poma, dels Apple, vaig viure lateralment la posta en marxa del servidor Sprint, el canvi de local cap al carrer Armanyà, i vaig veure una mica com fins i tot es plantejava quin nom hauria de tindre Tinet, i fins i tot se'm va encarregar que fes el logo de Tinet, però hi havia gent més preparada per fer-ho, que van ser finalment qui ho va fer. Què és ara Tinet per a mi? Per a mi Tinet ara és el lloc on treballo. No m'havia d'imaginar que la vida em portés a principis del 2001, acabat del 2000, va ser a finals del 2000, que em vaig incorporar a Oasi, i una de les tasques que se'm va encomanar va ser la de dotar de continguts a Tinet. A Tinet, des d'aquell moment, en aquests 10 anys, ha anat aportant nous serveis, ha anat aportant nous productes, i de ser un proveïdor de serveis a internet amb un bon correu de qualitat, amb un espai web, ha anat creixent i ha anat multiplicant aquests productes, amb els quals, amb l'equip que estem treballant a Oasi, creiem que hem escoltat allò que ens han estat demanant els tinetaires, que ens trobem pel carrer, que ens envien el correu al webmaster, i a partir d'aquí hem anat desenvolupant tots aquests projectes i tots aquests serveis, dels quals ara ens n'aprofitem absolutament tots. I cal dir que tenen molt bona qualitat, perquè estem fent uns grans esforços per a que la gestió de tots aquests productes i aquests serveis arribi amb el millor nivell de qualitat a tots els usuaris de Tinet. Pel que fa al que ha de ser Tinet o ha de deixar de ser, jo crec que Tinet s'ha de deixar portar perquè tot el que sigui el moviment d'internet en general, i s'ha d'involucrar, i s'hi ha de posar, i ha de provar coses noves, de cara a veure si aquestes tindran un èxit o no en tindran, però hem de posar a l'abast de tots els tinetaires totes les opcions que hi hagi a internet. Bé, mitjançant una bona comunicació, una bona difusió de que existeixen aquestes eines, després de com utilitzar-les, com hem anat fent amb les diferents jornades, amb els blogs, amb els vídeos, amb els podcasts, a poc totes aquestes coses que han anat sortint noves a internet, el que hem d'anar fent des de Tinet és que estiguin vives i que tothom ho faci i ho participi. Això seria una mica pel que fa al tema d'eines que tenim a internet. I a nivell dels continguts de Tinet el que hem de fer és acabar-los de socialitzar. Com? Participant en aquestes xarxes socials, bé com a Tinet, bé com a Tinetaire, indicant que existeix Tinet i que Tinet té coses a oferir. Coses a oferir i coses a rebre. Entraríem en un moment d'uns continguts col·laboratius, pensats en un augment de tot el que seria els continguts ja per a crear una base de coneixement pròpia i de creació des d'aquí i des de nosaltres mateixos cap a l'exterior, que ens situaria el que seria Tarragona i Tinet, ens situaria dins d'internet i ens el situaria a dins del món.